entrevista 66, tornem al plató de pàgina 66 avui per a parlar amb una persona que feia temps que no estava amb nosaltres i que tenim ganes ja de parlar amb ella. Diguem que ha fet un retorn i ara sabreu qui és Aroa Mira, gràcies per estar-se amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Es pot dir així, no? És un retorn a la política local, de nou, no? Sí, de nou. Regidora, vaig a llegir-ho perquè són 4 regidories llargues, polítiques inclusives, participació ciutadana, gent gran, infància i adolescència. Efectivament. Es pot portar tot a la volta? Es pot portar tot a la volta gràcies a l'equip que tinc darrere. Evidentment, jo sempre ho dic, que el polític no és res si darrere no té un bon equip. I jo tinc la sort en totes aquelles regidories que tinc de tindre un equip humà i professional molt potent i molt, molt bo. És així, no? Com ha sigut aquest retorn a la política local després de 2 anys com a diputada autonòmica? Bueno, pues yo es cierto que en la última legislatura le comenté al alcalde que volía, ¿no?, dejar la política municipal, porque pensé que la política municipal es de ver es que es muy intensa, a mí me agrada mucho, pero es muy intensa, y pensé también que tenía que de alguna manera parar y saber anarse, ¿no? Aleshores, en ese impàs, jo em forme, n'hi ha una pandèmia per mig, poso en marxa un projecte social junt a la Fundació Nova Terra al Coll, però és de veres que anaven llistes per a ser diputada en les Corts i, bueno, una companya se'n va i entre jo. Aleshores, han sigut 2 anys també vivint un altre tipus de política, que la veritat és que l'ha viscut també molt intensament i que m'ha agradat moltíssim, res a veure en la política municipal, això és cert, però m'ha donat una perspectiva i un veure, no?, les coses d'una altra manera, que jo penso que ara que he tornat m'ha servit i molt. És molt gratificant la política autonòmica, també. Precisament volia preguntar-te per això. Quin és el canvi entre la política autonòmica i la política municipal? Quines coses canvien, tant per a bé com per a mal, o com per a... tinc més treball o menys treball? Començant perquè a nivell autonòmic, els diputats i les diputades que estem allí, el que fem és fer proposicions, o sigui, legislar. I així, si estàs en el govern, tens un pressupost i executes. Llavors la diferència ja és abismal. Però és de veres que el grau d'implicació cap a la ciutadania, jo mateixa en València he estat 2 anys, portava drets humans i cooperació. Aleshores, jo, perquè m'agrada el món social, sí que he tingut una interlocució en moltes ONGs de la Comunitat Valenciana i en moltes entitats socials. Però és perquè jo pensava que tenia que fer aquest paper. Però després és un treball també molt més... no tan visible, no és tan visible perquè tu vas a legislar. Aquestes polítiques després s'apliquen a lo municipal, però és un altre tipus de política. I així és el dia a dia. És el dia a dia de tropeçar-te en la persona en el carrer, és el dia a dia d'anar a un departament on hi ha moltíssimes persones que venen a demanar ajuda i són problemes molt més... profuns, molt més humans, que evidentment estar en un despatx i estar bé, que es legisle bé, que també és important, perquè si no tenim la legislació no tenim després totes les accions que fem als municipis, però sí, és un canvi important. Si et donaran a triar, què quedaries amb la municipal? Sí, a més, els meus companys de les Corts em diuen: si és que a tu es tira la municipal, i es nota d'on vens. Clar, quan passem per les Corts, la gent aixina més veterana mos dia, es nota la gent que veniu del carrer, d'alguna manera del carrer, i la gent que, per circumstàncies, no ha vingut del carrer. I sí que es nota. A més, jo em considero una persona que pense, això és el que crec, que soc prou accessible i el contacte humà a mi m'agrada molt. Un contacte humà que en les 4 regidories que hem comentat, crec que en totes teniu contacte humà, però és que en les teues jo crec que molt més, no? Sí, efectivament, són 4 regidories de calat molt social, i és que jo no em veig
en un altre, quan l'alcalde em proposa tornar, jo crec que la condició li la vaig posar, però jo crec que ell, no, dins de... Ja ho sabia. No, sabia que el meu perfil és molt social. Si vols, anem desgranant un poquet, sí. Anem parlant de cadascuna d'elles. Per exemple, comencem amb polítiques inclusives. Quins són els principals projectes a fer a partir d'ara? Bueno, pues polítiques inclusives, en estos 4 anys que no he estat, és de veres que s'ha fet una transformació molt gran de lo que és la política. S'han implementat molts programes dirigits a altres col·lectius, no? Perquè ens dona la sensació que polítiques inclusives soles atenem a les persones, no? Que d'alguna manera tenen dificultats econòmiques o de treball, no. És un ampli abanico. Aleshores, polítiques inclusives, en estos 8 anys de govern del Botànic, com he dit, s'ha fet una gran transformació, on s'han implementat molts programes, i el que sí que nosaltres des de l'Ajuntament volem eixa continuïtat. Han hagut molta gent que s'ha incorporat a l'equip, molts professionals, i ara el que ens toca d'alguna manera és garantir que aquests programes continuen, garantir que aquests professionals estaran al front dels programes i d'alguna manera consolidar els programes. De fet, jo personalment i molta gent, parlo jo, però molts companys en ajuntaments estaven molt preocupats per quina anava a ser la línia de treball de la Generalitat Valenciana, perquè ara nosaltres tenim el que es diu el contrato programa, que durant 4 anys, ¿vale?, saps que tens subvencionat a X personal, X programes, i això a nosaltres ens suposava, no, una preocupació. Bueno, pues, des de la Generalitat van a seguir en aquesta línia perquè han vist que és una línia bona, que és un treball bo que s'ha fet i que n'hi ha que continuar. Entonces, en aquest sentit, nosaltres ara, jo en l'altra legislatura, no, les altres, sí. Era un poc de tindre una idea i fer-la possible, programes nous que des de l'Ajuntament s'han fet, com mateixa l'API o Dona Mar, etc. Però ara no, ara el que vull centrar-me és que el contrato programa s'establisca com a tal i que es consolide i que aquests programes que fem, els que acudeixen un munt de gent, pues que tinguin aquesta repercussió important i que continuen. Fa falta més política inclusiva ara que, per exemple, en 2011, quan vas entrar per primera volta? Era diferent. Era diferent perquè veníem d'una crisi econòmica, sí, molt gran, i ara és cert que venim d'una crisi sanitària, econòmica, però personal. Aleshores, són dos crisis, però són crisis diferents. Nosaltres vam entrar en el 2011 i jo recordo la primera reunió que vaig tenir en la CAP del departament i en l'administrativa de gestió, i no tenien diners per a prestacions d'emergència, per a poder donar, ¿vale? I nosaltres vam entrar en juny, ens quedava fins desembre. Aleshores, jo crec que ahir sí que vam ser valents i de veres que l'alcalde ahir sí que va veure la situació de tots els departaments i la prioritat va ser serveis socials, que ha continuat així. La nostra prioritat són les persones. Però ara tenim una crisi que, sí, n'hi ha crisi econòmica, evidentment, jo no l'obvie, però tenim una crisi personal. No us podeu imaginar la quantitat de persones que a nivell de salut mental estan passant fatal. I nosaltres, en polítiques inclusives, estem donant resposta a aquestes persones, evidentment coordinats en altres recursos que per sort tenim a la nostra ciutat, però ara tenim sobre la taula que enfrontar un problema que és social, perquè al final la salut mental és un problema de tota la societat, i ahir estem treballant de valent. I on també treballes és amb la gent gran. Sí, la gent gran. Jo crec que és una alegria tornar a estar, sí, amb ells. No? Sí, a més que és que t'aporten més de lo que dones. És cert que el perfil de gent gran està canviant, també anem a una societat que cada vegada n'hi ha més gent gran,
però nosaltres en Alcoi jo crec que s'està fent una aposta també important per aquest sector. Nosaltres es vam adherir a ser ciutat amigues de los mayores de la OMS, val? I totes les activitats i totes les polítiques que anem implementant és en aquest sentit, vale? En tindre un pla per a que la ciutat avance, per a atendre, no? A un col·lectiu que cada volta és molt més major. Però de veres que és molt gratificant treballar en ells, aprens moltíssim i donen més de lo que dones tu. Sí. Per exemple, amb la gent gran, aquestes aules de la gent gran, que sempre fem cada notícies vegada, sobre això, cada vegada gent, més, no? Sí. Saps què passa? Que fa X anys teníem poques activitats en el sentit que teníem centres de majors a la nostra ciutat i molta gent anava a jugar a cotos, a jugar al xinxon, domino, etc. Però és que, com he dit, el perfil de gent està canviant. Cada volta hi ha gent que es jubila i que té altres inquietuds culturals, altres inquietuds socials. Entonces, tu, d'alguna manera, tens que fer activitats per a tots i per a totes, evidentment. Estes aules, ara estem al voltant de vora 800 persones que dia a dia, de dilluns a divendres, van a fer gimnàsia, ioga, pintura. És que n'hi ha un fum d'activitats. Però, a banda d'això, sempre estem pensant en l'equip junt a mi, pensant de fer activitats perquè, a més de que estan fent una llavor important, ells mateixos, jo sempre ho dic, esteu a nivell cognitiu, estem fent una prevenció molt gran en aquestes persones i és el que tenim que fer. Xina, que sí, és molta activitat la que es fa, però és que estan les persones ahí que volen fer-la. I què és més fàcil, treballar amb la gent gran o amb els infants i els adolescents? Que és aquesta tercera regidoria. Aquesta tercera regidoria, infància i adolescència, jo penso que també durant molts anys s'ha cregut que per el fet de ser menuts, no? Pues d'alguna manera, com no participen en la societat, pues estan ahí, no? Estan en el col·le i ja... Claro, és una equivocació. Estos xiquets i xiquetes, des de ben menuts, tenen que saber que vivim en societat, que ells són part d'aquesta societat i que, clar, que poden aportar. Els sorprendríeu moltíssim de les idees que mateixa des del Consell Local d'Infància d'Alcoi mos donen, que en els pressupostos participatius xiquets mos donen. O sigui, coses supercoherents. I el que nosaltres volem potenciar és aquesta política de participació, de que són part de la societat i que ells poden aportar i que en un futur no molt lluny ja van a ser ciutadans, evidentment, de a peu. Que ja ho són, evident. En què es diferencia la regidoria d'educació amb aquesta d'infància i adolescència? És a dir, quines competències tens tu que se'n vagin de l'educació? Sí, bueno, l'educació està clar que és tot el sistema educatiu que d'alguna manera ve regit des de conselleria, sí. Val? I nosaltres el que volem d'alguna manera és fomentar la participació entre els més joves, també que les polítiques que es fan a la ciutat ells siguin part d'aquestes polítiques, el dret a ser xiquet, val? Per això el COI és ciutat amiga de la infància d'UNICEF, un servei que tenim i que estem treballant per tornar a renovar-ho. I és important, no?, acomplir aquests drets i aquestes polítiques que ara els més menuts que senten protegits, ¿vale?, que no es vulneren els seus drets, és important. Entonces, l'educació és un dret fonamental, però, ja ho dic, és la diferència que tenim. Nosaltres treballem molt més àmbits. La salut, treballem l'educació també, la cultura, l'oci, el deport, és una cosa molt més... Hi ha que pensar moltes coses canviants per a ells, o no? És a dir, com estem parlant d'un rang d'edat molt diferent, hi ha que pensar coses molt diferents, molt canviants. És a dir, no és el mateix
pensar coses per a un... Per als majors que per als un de xiquets, 16 anys que per un de 10. Efectivament, no és igual fer una activitat per a una gent més adulta que per a fer-la en uns xiquets. Les noves tecnologies, ells han viscut, no?, i estan vivint una època supertecnològica, no? Efectivament, han viscut, han nascut ja, aleshores les activitats sí que són diferents, però al final el que tenim que pensar és que tots vivim, no?, i que tots tenim que tindre les mateixes oportunitats, cada un en la seva edat, evidentment, però jo crec que és una tasca important de tindre aquesta visió àmplia de que no podem treballar per a uns, hem de treballar per a tots. Participació ciutadana, aquesta novetat, novetat que t'ha vingut en aquesta legislatura, sí. com has entrat en aquesta regidoria? Pues he entrat escoltant molt, perquè jo sóc de les que pense que ningú n'haig ensenyat, evidentment, però tens que escoltar des que saben. I he tingut i tinc la sort de... És un equip xicotet, de 3 persones, però és un equip molt potent que estan ensenyant-me moltíssimes coses. També tinc la sort, no?, de poder pues, escoltar als veïns, a les associacions de veïns, els pressupostos participatius xiquets, els pressupostos participatius, que no som conscients de la quantitat de treball que du darrere per a que aquestes propostes vagin avant. A més, estem contents perquè enguany fem 10 anys de pressupostos participatius i el grau d'execució de totes aquelles propostes que la ciutadania ha anat diem-nos durant aquests anys, pues, tenim un grau d'execució molt, molt alt. I està bé perquè quan tu proposes i després veus que aquesta proposta que ha sigut votada per moltíssima gent es fa realitat, com que la gent confia en que és cert, que això no és algo que estan dient, teniu uns diners i ja veurem. No, tenim uns diners, aneu a participar i va fer-se realitat. Tu has entrat en aquesta regidoria ara, però suposo que hauràs vist també el recorregut d'aquests 10 anys, per exemple, sí, dels pressupostos participatius. Ha canviat la gent del que proposava el primer any al que proposen en aquest últim? És a dir, han pensat més en potser la globalitat que en una cosa que podia ser molt personal? Sí, i això és algo que és interessant. Jo crec que ahir s'ha fet una llavor molt important durant aquests 10 anys de conscienciació, de formació de molta gent en aquest concepte, perquè és cert que al principi, en comptaven els tècnics, no?, que bueno, pues, n'hi havia X propostes, però que les propostes han anat augmentant durant aquests anys. Però és que també el calar de les propostes també. Evidentment, antes, com que es pensava a nivell més individual, val? Era pues, algo que m'afecta a mi en el meu carrer. Clar, val? I sols es queda ahí. Efectivament. I ara no. Ara és de veres que ja veus algo molt més de ciutat. No? Això seria millor per a millorar la ciutat. I és important. Sempre és de veres que n'hi ha propostes i això no podem... No podem obviar-ho. No podeu fugir d'aquestes propostes. Que són propostes que és per a mi bé, no? Però una gran majoria són propostes que va a ser utilitzat i a moltíssima gent. Mm. Sí. La regidoria no sols són els pressupostos participatius, és de veres que sí que és un projecte molt important dins d'ahir, però també significa el que has dit tu, estar en contacte amb associacions de veïns constantment, sí, amb tota la gent. Ha canviat el model de fer política, per dir-ho així, de fa uns anys a ara, no? Estem molt més en compte l'opinió de la gent o el que puguen aportar, sí, els ciutadans? Jo així no ho veig, jo penso que sí, que ara estem molt en compte, sempre n'hi haurà alguna persona que diga no, mos tenen, però quan es fa algo tens que fer uns pressupostos, tens que fer una consulta popular, tens que fer partícipe a la gent. Aleshores, sí, sí que ha canviat. En el tema que em comentaves de les associacions de veïns, també han canviat. Les associacions de veïns durant aquests anys ha canviat molt. Per què? Pues perquè bueno, antes és de veres que d'alguna manera les persones que estaven al front d'aquesta associació n'hi havia molt per a fer,
que no dic ara no n'hi hagi, però és que antes n'hi havia molt per a fer i han sigut un puntal important per a anar transformant els barris. Val? Ara jo penso que són importants, perquè és de vegades que són importants, però estan vivint també una època complicada en el sentit de que els barris han anat creixent, han anat pues, gent que vivia en un o s'ha anat a l'altre i no tenen eixa pertenència de barri. I la gent jove no està implicant-se en les entitats veïnals. I jo crec que ahí és on també, des del Departament de Participació, tenim que intentar ajudar a les associacions per a que intenten sumar a aquesta gent, perquè té que haver un relevo, com en tot, no? Un relevo generacional té que haver. I tenim associacions amb gent que fa molts anys que està ahí, que d'alguna manera, com ho han viscut, se ho creuen i fan una llavor brutal per als seus barris, però que necessiten de més gent per a continuar. Per als ajuntaments és necessari tindre a aquestes persones ahí, perquè és necessari que es diguin, ei, això no és aixina, això... Tenim que tindre aquesta veu, aquest pepito grillo, no? Per a que ens diguin, escolteu, no penseu que... Val? Sí que és de veres que a mi personalment el que no m'agrada és quan qualsevol entitat es polititza i és tot en contra de l'Ajuntament i tot ho fa mal a l'Ajuntament i és una crítica destructiva i constant. I si no, no es pot treballar. Val? Jo, des de que ha entrat, vull tindre aquesta porta oberta al diàleg, a la crítica constructiva, però per a millorar, no per a enfonar. Val? I això és el que, en aquest sentit, és, no, evidentment, per sort, no és cosa majoritària, però sí que tenim que canviar-ho, perquè en la crítica no anem a ningú puesto. I ja per últim, abans que te'n vagis, tens en qualsevol d'aquestes regidories algun projecte pensat ja per a que es faci d'ací molt poquet? Pues com a projecte... A veure, jo ahir teníem una reunió tècnica perquè tenim molts plans, val? A la nostra ciutat que tenim que dur a terme. Tenim també aquest sello d'UNICEF que tenim que renovar. I això dona molta feina i per a la ciutat és important. No? A més, un reconeixement per part d'UNICEF, en el cas dels xiquets, o per part de l'OMS, de l'Organització Mundial de la Salut, en el tema dels majors, jo crec que és important. Però ara mateix un projecte estrella que puguem fer, anem a treballar, això sí que vull comentar-ho, anem a treballar per a que centres de majors que tenim a la nostra ciutat puguen ser un recurs de CEAM, són centres especials per a majors, on la conselleria aporta uns diners en professionals per a que sigui un pas previ i preventiu d'aquesta gent major per a que s'allargui en la mesura de lo possible tot el tema d'anar a un centre dia, una residència, per problemes al final cognitius. Entonces, anem a treballar, la reunió que van tindre en conselleria anava en aquest sentit, el tema de les vivendes tutelades en els àmbits de salut mental, de discapacitat, també volem parlar en els recursos que tenim i les entitats que tenim en el COI per posar-les endavant i vamos, i ara mateix són aquests projectes, no és algo estrella, sinó consolidar el que tenim, no perdre el que tenim i anar millorant tots els serveis i recursos que tenim. Estàvem pendents de tot el que feu en les regidories. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Gràcies.